Que uns gestos tan simples siguin capaços de proporcionar tant confort és una garantia que a Casa Jové oferim des de fa 140 anys. El 1874, Francisco Jové funda una petita empresa centrada en la calderaria i la fabricació de recipients de zenc. De mica en mica, s'especialitza en la col·locació i reparació d'instal·lacions d'aigua, gas i electricitat. Fins que el 1948, Josep Segura i Martí Serrano es converteixen en els nous propietaris de la companyia. Durant els anys 60, Jové es converteix en el servei oficial de Sonia Duval i decideix centrar-se en el manteniment i reparació de calderes. El compromís amb el territori, la vocació de servei i la voluntat constant d'innovació marquen les següents dècades i donen com a resultat una empresa propera, moderna i eficaç. Donant servei les 24 hores els 365 dies de l'any. I que avui compta amb la confiança de més de 45.000 clients a Barcelona. Davant de qualsevol incidència, un equip de 80 professionals es posa en marxa a l'instant per oferir solucions ràpides, amb total garantia de qualitat i sempre ajustades a les necessitats del client. A Casa Jové afrontem el futur amb il·lusió i amb nous companys de viatge, aportant la nostra experiència, eficàcia i professionalitat com a garantia del teu confort. Casa Jové, 140 anys amb tu.